Vamos, Sí, som-hi. Amb cap. Aviam com està de brut. L'italià en gener. Si hi ha alguna nota a corregir, m'avises. Vale. Vint. 20. Deu. 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi, esquerra 6 tope fora i frena en 30. Esquerra 4 bruta, 70. Esquerra 8 menys, contra, dreta 8 menys fora. I ojo frena en 20, dreta 4 més possible bruta. Les rodes que potser estan fredes contra, esquerra 6 tope, 80 situa, i ojo frena al fons, dreta 5 menys possible bruta, obre 6 menys. Contra, esquerra 4 menys possible bruta, obre 6 més sobre pont. 10, cessar esquerra 5, cessar esquerra 5, contra mica tard, dreta 5 més interior, contra esquerra 6 ras, contra dreta 5 menys interior, per esquerra 7 tope, contra dreta 84, tanca 7 ràpida sobre rasant, contra esquerra 8 tope, per dreta 8 tope possible bruta, 80, esquerra 8 menys, 30, dreta 5 final, no, i dreta 4 menys llarga bruta, 20, esquerra 4 menys rodona. Espera't. Sí, esquerra 4 menys rodona. Per dreta 8 tope. Per esquerra 7 tope sobre rasant, aguantar i frenar 30. Dreta 6 menys bruta. Per esquerra 74, tanca 5 i tanca 4 menys sobre pont. Per dreta 6 curta tope, 50. Esquerra 8 final menys, a aguantar 10, dreta 3, tard interior fora, 20. Dreta 6 ràpida a aguantar, per mica tard, esquerra 6 menys bruta, per dreta 3, rodona interior, per esquerra 8, tanca 4 menys bruta, contra, dreta 5 tope interior, 50 vistos, esquerra 7 menys, a aguantar 20, dreta 5 menys ras bruta, 30, frena, esquerra 3, obre i fora, 20, esquerra 5, situa, frena 30, dreta 3, tard interior, 80, Marxa molt més que abans, de cul, mica tard, dreta 7, curta, ràpida, contra, esquerra 8 menys, 20, mica tard, dreta 7, tanca 6 menys puta bruta, per esquerra 6 menys llarga, contra, dreta 5 possible tope interior, contra, esquerra 7 tope, 50, ojo frena, esquerra 4, tanca 3, possible bruta, i esquerra 5 menys, a aguantar per dreta 4 més interior, 30, rasant amb dreta 8 tope, per esquerra 7 menys, no, per dreta 7 menys fora balla, i frena, dreta 6 menys possible bruta, per esquerra 7 menys fora, i ojo frena 30, cessar, esquerra 5 menys, no, per dreta 4 menys bruta, per esquerra 86, tanca 5 menys, a aguantar, per dreta 3, ras, molt bruta, 3, ras, molt bruta, 30, esquerra 5 llarga, aguantar, i situa, 30, frena, dreta 4 menys tard, bruta, contra, esquerra 8 menys fora, 20, frena, esquerra 5 menys, a aguantar, per dreta 5 menys, possible bruta, llarga, aguantar, contra, esquerra 6 menys, 5, 10, esquerra 6 possible bruta, 50, dreta 86, tanca 7 ràpida, 86, tanca 7 ràpida, contra, esquerra 8, ojo frenar molt, 40, dreta 7 menys, per, esquerra 8 menys, parat, per, dreta 3 menys bruta, contra, esquerra 5 molt llarga, rodona, tanca 4 possible bruta, per, dreta 6 menys no, dreta 6 menys no després, i ojo frenar molt, 40, dreta 3 rodona molt bruta, 40, frenar mica tard, esquerra 4 menys bruta, a aguantar, 10,
mica tard, dreta 3 menys, interior. Per esquerra 5 menys, no. Contra, dreta 4 més, interior. Per esquerra 8 menys, aguantar i frenar 30, mica tard, dreta 5 menys, bruta. 80, situa. I frena molt, esquerra 4, rodona, obre tope, 120, situa. Està molt brut, Al fons, dreta 6, rapidíssima, 80, situa. Mica tard, esquerra 6, ràpida, no. Per dreta 8, tope fora, 40. Dreta 7, tope amb fe. I ojo, frenar molt, 80, dreta 5 menys, llarga, possible brut, cobert, 40. Amb cap, Esquerra 6 menys, fora sobre pont. Tanca 5 menys, a aguantar. Per dreta 4, rodona, es tanca, possible molt bruta. 20. Bona, esquerra 6 més, fora, tanca 4 menys, interior llarga. Per dreta 7, fora, tanca 4 menys, llarga, rodona. 20. Mica tard, esquerra 4 menys, acaba fora, 20. Mica tard, esquerra 4, possible bruta, per dreta 6, tope fora, 40. Dreta 7, ràpida, a aguantar i frenar molt, 40, esquerra 4, rodona, 50, situa. Mica tard, dreta 4 més, interior, per esquerra 7, ras, bruta, contra, dreta 8, ras, contra, esquerra 7, ras, 30, aguantar i frenar, dreta 5 menys, possible bruta, 5 possible bruta, 20, dreta 5 menys, a aguantar, 10, esquerra 5 menys, possible bruta, obre 6, tope, a aguantar, 30, mica tard, dreta 6, tanca 5, ràpida sobre rasant, per esquerra 8, tope, possible ras, 100, el situa i frenar molt al fons, mica tard, dreta 5, més fora, possible bruta, 100, i ojo, frenar molt, dreta 7, menys, 20, esquerra 3, acaba 4, més fora, 100, situa, al fons, ojo, frena, mica tard, dreta 4 menys, llarga, bruta. Per esquerra 74, obre 5 menys, ras, bruta. Contra, dreta 5 més, ras, bruta, 120. Al fons, ojo, frena, dreta 5 menys, ràpida, ras, bruta, important, 200. Al fons, ojo, frena, esquerra 7, tanca 6, menys, 7, tanca 6, menys, 20, esquerra 5, llarga, es tanca, dreta 9, curta, tope, 80, situa, al fons, ojo, frena, mica tard, dreta 5, tanca 4, ras, 10, dreta 6, més tip, 80, situa, i ojo, frena al fons, esquerra 4, tanca 3, ras, mica bruta, per dreta 8, tope fora, 80, al fons deixa, dreta 6 menys, ràpida fora, 6 menys, ràpida fora, 30, i frena, dreta 6 menys, possible bruta, 80, frena, dreta 6 menys, a aguantar, per esquerra 5, tinc, fora, 20, frenar, esquerra 4 després, per dreta 7, a aguantar, 20, mica tard, esquerra 6 més, no, contra, dreta 7 fora, 20, dreta 6 més fora, 40, i ojo, frenar molt, dreta 5 menys, ras, bruta, contra, esquerra 5 menys, ras, bruta, contra, dreta 3 menys, ras, bruta, per, esquerra 5, bruta, fora, tanca, 4 menys, bruta, vale. Uah, nen! S'havia de sobreviure aquí, Uah, nen! Com estava? La puta, com estarà la segona passada, boig. Hòstia santa. Està fet una puta merda. Buah! Picat 8,57. Sembla un camí de terra avui, això. Mare de Déu!